Benvinguts al Sanko Show, el programa que surt a parlar amb la gent. Sancugatencs, us heu preguntat alguna vegada què s'hauria de fer per millorar el món? Doncs avui no parlem d'això. Avui parlem de gossos i de moda. Que comenci el Sanko Show. Teniu gos? Sí. No, jo sí. No. Sí. No. Sí. No t'agrada la roba per mascotes? No, perquè no van a suaire. A veure, jo tinc un gos, però no li poso cap tipus de roba ni crec que m'interessi. Muy bien, muy bien, muy bien. Sí. Muy bien, porque cuando tiene el pelito corto, tienen frío. Le he comprado un chubasquero y el tío va más guay que la hostia. És potser una demostració del poderío de la burguesia, dels que tenen diners, de dir, mira, veus? Sí, me parece muy, muy mono. Pues que le pregunten al perro si se siente bien con un chaleco o con un moño o con pinturas que le pintan. Convierta a tu perro en un ser indigno, humillante. Perros que, bueno, les ponen ropa y tal y compiten un montón entre ellos por ser el perro más guapo y tal. Y pues bueno, se tienen problemas de autoestima y dejan de comer. Coño, ¿sí? No me había fijado. Sí, de esto no estoy enterada, los míos comen bien. El mío no tiene anorexia. But when the sun went down, the rapid tempo of the music fell. C'est la vie, c'est the old folks, you go to show you never can tell. Animals que se senten obesos desfilant per la passarel·la i que... Sí, això, però això ho ha dit un animal? Sí, sí. Què t'agrada més, a tu un chihuahua així monino o un doberman catxes? Un doberman catxes. Un hotel para perros o un cumpleaños para perros, pero ¿esto qué es? ¿Dónde hemos llegado? Esa gente como tiene tanto dinero no sabe dónde gastarse la pasta. Vols creure que aquest és l'objecte estrella de la passarel·la Gaudí 2013, dissenyat per Gusto Barcelona? És un barret valorat en 650, 360, 728, 1.475 dòlares. ¡Tanto! Això és una bajanada. No m'ho crec. Ben fet. No sé si li queda molt bé. És que és molt petit aquest. Però si te hago un descuentillo del 20%, me lo compras por 570 euros? No. Yo opino que soy antiperro. ¿A usted qué le parece? O sea, en las pasarelas donde normalmente desfilan las top models, ahora que haya caniches, rombailes... Yo si fuese modelo, que no lo soy, pero si fuese modelo de hombre o modelo de mujer, jamás hay una pasarela con un can a mi lado. Podría serlo perfectamente usted, ¿eh? Una modelo. Así que... A l'ésser humà és molt conscient de que, vamos, és un cínic, és un egocèntric, és un canalla, és el dimoni dels animals. El ser humano és impressionant. El ser humano és impressionant, és lupus lupis, lobo de lobo. Corten, por favor! Perdona. Perdona. Hola. ¿Qué tal? ¿Sí? ¿Cómo va esto? Pues aquí, mira, nos hemos encontrado con ella y familiares. ¿Y cuánto hay de esto? ¿Hay de qué? De aquello. ¿Pero de qué aquello? No te entiendo. Sí. No te entiendo. ¿De qué aquello? ¿Qué es aquello? ¿Cuánto vale? Avui una secció especial, reivindicació des del Mercadillo. Una, tres y dos, cinco, porque es mío y hago lo que me da la gana. Chaquetas americanas a cinco. Madre mía, madre mía. Aneu a Mercat a comprar, que és producte de proximitat i cosa bona, fresca i aliños caseros. Aquí, a la nostra secció de defensor del poble, defensor del mercat del dijous, ¿Qué está pasando? ¿Qué está pasando aquí en los dijous festivos? La cosa está muy mal y queríamos trabajar al menos los días de los jueves. No los pagamos todo el año, pues nosotros pagamos el año entero. Aunque el jueves sea fiesta, pues trabajarlo. No, home, que seria molt interessant per nosaltres perquè és una oportunitat que ens don. Sent festa sempre són més bons els mercats. I els mercats canviats, quan ho canvies de dia, entre que la gent no ho sap una cosa i una altra,
ens seria molt important que l'Ajuntament ens deixés fer el mercat el dijous. Els que fem el mercadillo ambulant hauria de ser lliure. Vull dir, si és un dia de festa que te volia, és més bo perquè la gent està a casa i pots anar al mercat, si te'l treuen, t'estan traient el bo. Estaríem molt contents que ens ho deixessin fer. Concurs de càmera ràpida. Ha arribat el moment més esperat d'aquest programa en el que un concursant s'enfrenta a les nostres preguntes de Culturilla General. Com et dius? Marc. En Marc té un minut per respondre 10 preguntes per donar 10 respostes correctes. Has estudiat? No. Perfecte. Comencem. Com es diu el president de Brasil? President, no, presidenta. Rousseff. Dilma Rousseff. Molt bé. On has exposat el Guernica de Picasso? A Bilbao? No, a Madrid. Què producte, quin producte anunciava el jugador de futbol Pelé? Centre... Si ets impotent, que visites el metge. Bé, correcte. Què fa un prestigitador? És un marc. Correcte. Quants germans tenia Michael Jackson? 9. Correcte. A quin grup pertany La Vanguardia? El grup OZ? No, el grup Godó. Qui és el director de La Llista de Schindler? El director de la pel·lícula, Steven Spielberg. Correcte. Què significa les sigles OTAN? Organització Tratado Atlántico Norte. Correcte. Quantes dents té una tortuga? No en té. Quina és la capital de Jamaica? Kingston. Qui és l'escriptor de Macbeth? Ai! Ah! Oh! Hòstia, tio. Ha faltat poc, eh? 9 de 10. Bueno, la propera vegada. Has d'estudiar una mica més. M'ha faltat una. Ha anat de poc. M'has vacil·lat amb lo del president de Brasil? Era pregunta trampa. Sí, era pregunta trampa. Bueno, doncs res, moltes gràcies. Despedeix el concurs, sisplau. Bueno, pues fins aquí el concurs. La propera vegada el guanyaré. La propera vegada igual. Vinga, fins ara. Adéu. Ara volvemos. Publicitat, 3 minuts. Telepizza de Sant Cugat, què desitja? Pregunta que què volem. Madalenas, no te jode! Una barbacoa. I l'altra tropical. Volem dos familiars. On ho hem d'enviar, això? A la floresta. Ho sento, però no repartim tan lluny. Sisplau, tenim molta gana. Si les haguéssim anat a buscar, ens farien el 2x1. Estem perduts. Per què t'havies de comprar una casa a la floresta? Si us plau, els meus amics em deixaran de parlar. No pot fer una excepció. Només una. Em sap greu, però no puc ajudar-la. Si us plau. Em sap greu, però les nostres motos no poden anar per la rebassada. És política d'empresa, ho sento. Si estiguéssim a Sant Cugat, això no hauria passat. Allà hi ha un centre comercial amb restaurants i un McDonald's i pizzeries als carrers peatonals. Tius, la floresta no mola. Gent que crida! A la de tres, eh? Con totes les seves fuerzas. Uno, dos... Toma. Si m'has assustat. Ah! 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 Molt malament, oi? Bueno. Què faries per arreglar-ho? Parlaries tranquil·lament... Hola! Ets la primera persona que no s'ha cregut res del que t'hem dit. És aquesta, perquè si jo te mostro que sí, tothom es creu qualsevol cosa. Si surt a la tele, és veritat. Que estamos hablando de perro o de model. Aún no habéis llegado al máximo de la moda, ¿eh? Que son los perros con minifalda. Eso, no, todavía no. Porque resulta que aquí estamos tratando a un perro como una modelo. O sigui, jo si veig alguna persona que el seu gos porta això, li diria quatre coses. Un perro i cada uno tiene su lugar. Però és que los perros també són persones, o no? Claro, bueno, personas para mí no son personas, son animales, compañeros del hombre, que acuden al hombre y pueden hasta salvar la vida. O sea, personas. Un poco raro, ¿no? Yo me quedo un poco, digo, hostia, anoréxicos perros. Digo, lo siento, que no tengo más de comer, tío. ¿Vale? Muchas gracias por el programa. Esto es todo por hoy. Eso es todo por hoy. Cuidar a sus mascotas. Sándwiches. Ancuchou.
Quieren mucho las mascotas.